tinc calor. Quan arribarem? Que gran! Crec que està aquí. Creus que el trobarem? Sí, el pare estarà aquí. Per fi el coneixerem. Va, entrem a preguntar. Aquí està el Jack Dillon. Hola, sí, hola, hola. És el nostre pare. Hola. Calla. Adéu. Hola. Aquí està el Jack Dillon per aquí. No, no en tinc ni idea. Està el Jack Dillon per aquí? Allà. Ah, vale. Gràcies. Prior to gangster rap music, the world was a peaceful place. And then all of that changed. Violence, rape, murder, arson, theft, war. These are all things that came about as a result of gangster rap music. But wasn't Compton dangerous before gangster rap? Well, Compton was a nature preserve for bunny rabbits. When gangster rap came along, they tore down the country clubs and put up housing projects. Estem buscant el Jack Daniel. Aquí no hi ha ningú, això és territori prohibit. Ves per allà. Estàs Ves. Bé? Oh. Sí. Thank you.
Déu meu! Fermí, on ens has portat? Podeu buscar dintre d'aquesta porta. Acompanyeu-nos. Desapareció misteriosamente, pero dicen todas las personas que sigue vivo en esta escuela. Nuestro padre era un rapero famoso. Sí. Directores, què feu per aquí? Estem reunits fora d'aquí. Un moment! Directores, estan buscant el Jean Daniel. Sabeu on està? Jean Daniel, fa anys que no està. Baixeu les escales i mireu el menjador. És un misteri. Moltes gràcies, ara ens acompanyem. O sigui, l'escola Jesús Maria i Josep és una escola de rap. Sí, tio, és una escola de rap. I si no us agrada, us podeu menjar.
tranquil·la. Ai, no sé, potser no és. Jo també una mica. Però no passarà més. Daniel és el nostre pare. Va, venim. Qui és? Com es diu? Com és? El nostre pare és un rapero famós, es diu Jack Daniel. Sí, Jack Daniel és un famós rapero. Au, poseu a dalt i pregunteu-li al professor d'informàtica. I au, deixeu-me en pau. Gràcies, senyora. Ets la millor, encara que facis molta por. Sí, gràcies. Aneu-vos, deixeu-me en pau.